Hola, bona tarda a totes, benvingudes. En un dia que ja hauríem d'estar ja totes de vacances segurament, però com que estem confinades o semiconfinades o desescalades, perquè és una mica complicat per tot això. Bé, avui fem l'acte aquest de pedagogies feministes en temps de pandèmia per dues raons principalment. Una, som el grup de coeducació de Caladona, que s'hi organitza l'acte, Caladona, l'acte d'avui, i, com sabeu, ja feia 3 anys que estàvem fent un curs de formació de pedagogies feministes a Caladona, aquest any era el tercer, i ens van quedar només en 2 sessions de formació. Ja sabeu per què, no? Ens va quedar aturada aquí. Després de trobar-nos i de parlar-lo, van decidir que ho deixàvem així, que s'acabava aquí la formació, en les 2 sessions, però que, per altra banda, ens sabia greu tornar d'alguna manera, parlar del tema, connectar amb totes les persones interessades pel tema de pedagogies feministes i de l'educació en general i fer com una mica de pont entre el que ha passat i el que esdevindrà al setembre, que no ho sabem, no? Això per una banda. Per l'altra, perquè sabeu que aquests dies, en aquestes últimes setmanes sobretot, hi ha hagut com molta controvèrsia entorn a si s'havia d'acabar a final de curs, com s'havia d'acabar, informacions diverses, interpretacions des de moltes mirades, des de famílies, des de les xarxes socials que han anat plenes, fins i tot a TV3. Recordareu que fa poquet es va emetre un programa que es deia l'Escola Confinada i enmig de tota aquesta polèmica nosaltres com a grup de coeducació i pedagogies feministes volíem fer una taula de debat, de poder reflexionar des d'una crítica reflexiva sobretot sobre com s'ha viscut aquest temps, però des de tot l'àmbit, és a dir, com ho han viscut les famílies, com ho han viscut la canalla, que en definitiva són els protagonistes principals de l'educació, entesa més àmplia el que és una aula i un edifici, les famílies, el professorat, que també són famílies, i què farem al setembre, com serà el retorn del curs al setembre, amb totes les informacions que venen d'una banda o d'una altra, o desinformació, o difícil interpretar la informació que rebem, i sobretot quins nous reptes, i aquests nous reptes, si seran també alhora, poden ser noves oportunitats. Aquest seria una mica com el subratllat, no? Potser aquest retorn al setembre hauria o podria ser-hi noves oportunitats, de mirar l'escola, de posar l'escola i al centre d'aquesta mirada en el feminisme, perquè és una de les coses que s'ha obviat del tot durant aquest temps. Per posar un exemple, una de les companyes, la Georgina, que està aquí en pantalla, ens comentava que dels cursos de formació de l'escola d'estiu que fa el departament només hi ha un sol curs sobre coeducació. Un altre tema abans de presentar-vos a les companyes és que us volem fer també anunciar-vos ja per endavant que hi haurà el 15 de juliol un taller que farà Tamaia en col·laboració amb el grup de coeducació de Caladona, o sigui, de nosaltres, i tan aviat com tinguem la informació us la farem arribar a través de la web de Caladona. El títol del taller es diu Dins i fora, escoltar-te per poder escoltar la violència. I justament està pensada amb la mirada en com serà aquest retorn i quins temes hauríem de tenir en compte, sobretot a com haurem de rebre aquest alumnat, segurament amb el tema a nivell emocional sobretot, però també no oblidem també de famílies i del professorat. I ara sí que ja presento a les companyes que intervendran aquesta tarda. En primer lloc a la Cecília Bayo, que és de la xarxa d'escoles feministes i igual ha de marxar o no, ella ens ho dirà ella, i per això li cedeixo la paraula a ella primera. Després estarà la Rosa Maria Aznar, que està en el grup de coeducació i currículum de Rosa Sensat, la Mercè Garcés, professora en actiu de l'Escola Baixeres, Ciutat Vella, i la Mercè Otero, no sé si voleu que us la presenti, us la presento, del grup de coeducació de Caladona i de 50 espais més. D'acord? Doncs vinga, Cecília, com vulguis. A veure, que de silencio.
Bueno, moltíssimes gràcies per convidar-me. Com ha comentat la Vicky, jo estic a les escoles feministes i també estic a l'Assemblea Groga de Gràcia. I de totes maneres el que jo explicaré avui o les 4 reflexions que us transmetré no són reflexions que haguem treballat en els col·lectius en els que estic perquè no hem tingut encara oportunitat de reunir-nos, diguem, per pensar en grup, però bueno, estic convençuda que moltes de les idees que us diré són compartides, però d'altres, evidentment, tenen molts matisos i que segurament són molt enriquidors com els que puguem parlar avui. Com ha comentat també la Vicky, jo avui estic en una situació una mica estranya perquè potser tinc una reunió de feina que és ineludible i imprevista, llavors podria ser que hagués de marxar cuitacorrents, espero que no passi. Bé, llavors respecte a pedagogies feministes en temps de pandèmia, bàsicament voldria transmetre 4 idees que considero que són importants i que sorgeixen arrel de tot el que ens ha passat aquests mesos. I la primera d'elles seria que la pandèmia, com ja passa en situació de normalitat, una mica entre cometes, s'ha oblidat de les persones més vulnerables. Llavors, la gent gran, els infants, les persones amb trastorns mentals, les persones amb diversitats funcionals, les persones migrades o racialitzades, les dones víctimes de la violència masclista, les treballadores precaritzades, totes aquestes persones ja eren invisibles pel sistema i també ho han estat a l'hora de prendre mesures en relació a la Covid-19. Des de les primeres compareixences que vam veure dels governs, ens hagués agradat veure que a les rodes de premsa hi havia responsables de polítiques dirigides a les dones que pateixen violència masclista o responsables d'afers socials i d'educació, d'infància, i en canvi el que hem vist són militars i economistes que acompanyaven a presidents i els responsables de salut. Si això ho traslladem a l'àmbit educatiu, les coses no han estat molt diferents. Les desigualtats educatives i les situacions de pobresa de la infantesa no han irromput bruscament, portem anys que arrosseguem centres d'alta complexitat o alumnat amb necessitats educatives especials o alumnat que viu sota el llindar de la pobresa. El Departament d'Educació mai no ha posat aquestes vulnerabilitats al centre de les seves polítiques, manté eines de segregació i discriminació com són les retallades, els copagaments, la lliure elecció de centre i altres eines. Llavors és comprensible que tampoc ho hagi fet ara, però com a mínim aquesta primera constatació, que el que ens hagués agradat veure que és posar al centre a les persones vulnerables, ni a nivell general social ni a nivell educatiu, s'ha fet. Una segona idea que volia transmetre és que el Departament d'Educació ha omès les seves obligacions i, a més, ha promogut l'escissió entre la comunitat educativa i molt especialment entre mestres i docents i famílies. Jo parlo com a família, jo soc mare, no soc docent, però sí que m'agradaria transmetre aquesta percepció que és la que he viscut com a mínim en el meu entorn més proper, que és el del districte de Gràcia. I una de les coses que hem vist és que el Departament d'Educació, com he comentat una mica abans, s'ha desentès de les seves obligacions i ha enviat consignes a les escoles que eren ambigües i que no han vetllat pels drets bàsics i encara menys per l'alumnat més vulnerable i més invisibilitzat. Alhora, el que hem pogut veure és que les docents s'han vist absolutament sobrepassades i sobreresponsabilitzades i les famílies també ens hem trobat en aquesta situació. Entre nosaltres, les docents i les famílies, ha mancat comunicació, ha mancat empatia. Per part de les famílies, penso que ens ha mancat un coneixement fonamentat de la feina que han estat fent les docents i de les situacions en les que es trobaven per manca de recursos generals dins de les escoles i alhora també de situacions personals, perquè igual que nosaltres teníem situacions personals complicades, doncs les docents també s'hi han trobat i jo crec que des de les famílies no hem sigut capaces de posar-nos en aquell lloc.
Però davant d'aquesta situació, en comptes d'unir-nos una mica en les reivindicacions, per demanar al departament que ens ajudés, que posés recursos de tota mena, el que hem fet, o com a mínim aquesta és la meva percepció, és que ens hem separat, sense mirar d'entendre les diferents situacions. Ha guanyat una mica el divideix i venceràs del Departament d'Educació. I això és fruit, entre altres coses, que moltes famílies, i penso que també moltes docents, tenen una desconeixença una mica naïf de la política neoliberal del govern i que s'està introduint una mentalitat clientelar i una tendència a l'individualisme social dels meus, jo penso en les meves criatures, en el meu entorn més directe, que cada cop és més creixent dins de les famílies i que està consolidant aquesta divisió entre famílies i docents. Aquesta és la meva percepció, ja dic, des de l'entorn en el que estic. Després, les altres persones que parlareu, doncs ja ens donareu la vostra visió també des de la docència. Tot això que dic, nosaltres el que hem percebut és que s'ha tensionat molt, sobretot en el pas a la fase 2 de la desescalada, quan les escoles podien obrir amb una sèrie de restriccions que eren molt dificultoses i molt complexes, però que alhora des del departament es permetia obrir, Llavors, el que hem viscut és que les escoles, per exemple, en el districte de Gràcia, les direccions de les escoles han parlat entre elles per consensuar uns criteris d'obertura que fossin comuns a les diferents escoles de Gràcia. Per altra banda, a les AMPAs hem parlat entre nosaltres, però no hi ha hagut un diàleg entre famílies i direccions, i entre escoles, entre famílies i escoles. I això ha provocat un desencontre molt important i enfados i una visió molt crítica envers el paper que han tingut les escoles en aquesta obertura, suposada obertura de la fase 2. També hi ha hagut comparacions interessades en els mitjans de comunicació entre escola pública i concertada, com si la situació o el context en el que viuen amb dos tipus d'escoles fossin les mateixes. Hi ha hagut també manca de dispositius digitals i d'accés a connexió de dades. Són situacions que s'han anat produint. Doncs davant d'aquesta situació així una mica tensa, una de les reflexions que hem tingut algunes companyes dins del barri, del districte, és que davant d'aquesta deixadesa que hi ha hagut del departament, i sobretot, per exemple, en el context de la fase 2 de la desescalada, una pregunta que potser ens podria haver fet dialogar entre famílies i escoles i hagués pogut fer, tendir un pont i ajudar-nos a establir prioritats, aquelles prioritats que el propi departament no establia, és si no hi havia criatures que, malgrat totes les restriccions i les situacions, o sigui, les distàncies, la mascareta i totes aquelles condicions que s'establien per anar a l'escola en fase 2, si malgrat això no hi ha criatures que, tot i així, estarien millor dins l'escola. I si és així, com és que, com a mínim, a Gràcia, a Barcelona, no s'han obert d'una manera més explícita, més... Com no ens ho hem preguntat plegades, famílies i mestres. La tercera idea que voldria transmetre és la de que, i que està molt vinculada a això que comentava ara, és que penso que hem viscut una escissió conceptual entre educació, cultura i assistència social que ens ha paralitzat una mica a totes. I així com en altres èpoques, aquesta tríada entre educació, cultura i assistència social era indestriable dintre dels projectes escolars i educatius emancipadors, podem pensar en els Ateneus Obrers o, per exemple, en el Comissionat de Cultura de l'Ajuntament de Barcelona a principis del segle XX, que era un comissionat que s'encarregava de l'educació, de beneficència social i salut i també de cultura. Amb el pas dels anys, la neoliberalització cultural que estem patint totes, que ja les tenim introduïda en el cap, ha fet que tailoritzem o dividim el treball educatiu separant per una banda educació, per l'altra assistència social, per l'altra cultura i fins i tot ho hem repartit en diferents organismes públics o administracions. Llavors tenim benestar social, tenim educació, etc. Llavors aquesta escissió que en termes institucionals i administratius pot tenir el seu sentit,
potser no en té tant des del punt de vista de la vida, no? Així en general. No? I, de fet, això s'ha fet palès quan, en aquesta fase que us comentava de desescalada, la fase 2, hi ha hagut un xoc molt important entre una idea d'escola de màxims pedagògics, no? Que era el que ens plantejaven les docents, i jo m'hi he trobat en el Consell Escolar de la meva escola, que tu veies que és que es veien incapaces de traslladar el projecte educatiu de l'escola en una obertura en fase 2, no? Tan restrictiva com la que podíem fer, no? A partir de les consignes del departament. Llavors, com hi ha hagut un xoc entre aquesta escola de màxims pedagògics i les necessitats d'assistència social bàsica que requerien algunes criatures, adolescents i famílies, no? Pues que directament per elles l'escola hagués estat una llar física i social en la que esbargir-se, airejar-se i sortir dels contextos d'habitatge on viuen. I en aquesta línia no deixa de ser sorprenent que al principi de tot del confinament, que totes vèiem o ratificàvem moltes de les mirades que tenim sobre la importància de les feines que són importants per la vida, reproductives. Llavors dèiem, ostres, ara podem donar visibilitat a les metgesses, les infermeres, les cuidadores, les netejadores, les reponedores de súper. Llavors dèiem, aquestes són les feines importants per la vida. I, en canvi, les docents no entraven dins d'aquest. Això jo crec que és una idea, no sé, que aquí la deixo per reflexionar. I, finalment, quarta idea molt ràpid, és que amb la introducció de l'educació telemàtica hem tornat a un reduccionisme de la idea d'educació i escola com un aprenentatge acadèmic i alhora ens estem introduint en un menysteniment molt preocupant de la importància de l'escola com un espai per fer comunitat, per construir comunitat. Llavors, en aquests dies la tecnologia ha jugat un paper molt important, no només per continuar el curs acadèmic, sinó també per mantenir vincles i fer comunitat. Llavors, aquest paper ha estat crucial, no el podem negar, ha estat importantíssim, i no podem caure tampoc en la tecnofòbia. El que passa és que l'ús de l'educació telemàtica ha portat punts una mica negatius. Bàsicament, n'esmentaré 3, tot i que em vull centrar en el tercer. Llavors, el primer, superràpid, és el desembarcament massiu de Google a les escoles i l'accés d'aquesta multinacional a les dades privades de tot l'alumnat pràcticament de Catalunya. En segon lloc, la consolidació de la segregació entre l'alumnat que ha pogut continuar els aprenentatges per via telemàtica, perquè tenen un context familiar que ho permet, perquè tenen infraestructures tecnològiques, etc., i aquell alumnat que directament s'ha desvinculat de l'escola perquè precisament el vincle era telemàtic. I, finalment, en tercer lloc, que és la idea que volia ressaltar i amb la que voldria acabar, és que la tecnologia s'està sobredimensionant, com si fos l'única tecnologia, la tecnologia digital, l'única que es fa servir dins l'escola, quan també fem servir l'escriptura, també fem servir l'oralitat, etc. I, a més, està sobredimensionant aquella vessant acadèmico-intel·lectual de l'escola, que és importantíssima, però que no és l'única. Llavors, des del departament s'està llançant ja la idea de parlar d'educació telemàtica, educació híbrida, sobretot a secundària, i des d'una mirada feminista, el pensar en una educació telemàtica només significa, penso jo, negar els cossos, negar el contacte, negar la socialització, la comunitat, la interdependència, el vincle, negar el pensament col·lectiu, crític, dialogat, improvisat i viu que dona la presencialitat. I penso que és important que en això ens plantem i que no podem deixar que ens neguin el fer comunitat a través de la introducció de l'educació telemàtica o híbrida i la supressió paulatina de l'educació presencial. Això seria la fi de moltes coses, de l'escola pública, de l'organització política i de la nostra interconnexió i la nostra naturalesa social. Les escoles i els instituts, i amb això acabo, són uns dels pocs oasis que encara queden perquè totes les persones, no només
les que volen o les que poden, sinó totes les que van, perquè és educació obligatòria, aprenguin a fer i facin comunitat, no? I d'aquí és on sorgeixen noies que s'organitzen per fer punts liles, famílies que aprenen a fer comunitat a través de les comissions i tantes altres formes comunitàries que és gràcies a aquest escenari que permet l'escola i l'institut que els podem fer. I res, finalment, aquesta era la darrera idea que volia transmetre. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Cecília. Al començament se m'ha oblidat de dir-vos que les persones que ens esteu escoltant a través de YouTube, mentre la Cecília no marxi, cap problema, perquè les preguntes les podeu fer a través del xat del YouTube i després hi passem a totes les intervencions que hi hagin avui. En el cas que la Cecília hagués de marxar, si alguna de vosaltres ja ha posat alguna pregunta i va dirigida amb ella, ho tindrem en compte i li faríem abans que ella marxés, d'acord? Gràcies. Doncs, Rosa Maria Aznar, quan vulguis. Hola, bona tarda. Bé, jo soc profe de socials de l'Institut de Cornellà, però parlaré avui respecte a les reflexions que hem fet al nostre grup de treball de Rosa Sensat, Gènere i Currículum, i per explicar-vos una mica on han anat les nostres reflexions en general i sobretot aquests mesos que ens han posat al davant tot el que nosaltres ja havíem comentat i parlat i que s'ha fet molt més evident, no? Si teniu ganes, podeu consultar una carta que vam redactar respecte a totes les reflexions que vam fer, que està penjat al web de Rosa Sensat i que em sembla que també s'ha publicat en algun sindicat i en el diari d'Educació. I una mica us faré uns 5 cèntims de les reflexions així més generals que hem fet durant aquest temps i durant aquests dies, sobretot. En primer lloc, dir una cosa que ja ha dit la Cecília, que és molt important, que és que aquesta pandèmia ha deixat a l'aire totes les vergonyes, diguéssim, o sigui, ha posat de manifest tot el que ja sabíem, no? Fins aquí res de nou, o sigui, ho ha posat tot el que ja havíem criticat, tot el que ja havíem dit i desdit, sobretot des del moviment feminista, però també des del moviment de renovació pedagògica, des de sindicats i de sectors de l'esquerra, d'alguna manera, com aquesta pandèmia ha sigut com una mena d'obvietat, de posar sobre la taula tot allò que ja sabíem. I parlant sobretot del tema educatiu, ha deixat sobre la taula una cosa molt important que critiquem des de fa molts de segles, i és que, molts de segles no sé, però també, que ja en situació normal, diguéssim, amb la normalitat normal d'abans, diguéssim, del virus, ja teníem unes ràtios escandaloses, no teníem recursos per treballar tal com nosaltres, les docents, voldríem treballar. És a dir, els recursos que se li ha dedicat en aquest país a l'educació han estat emmascarats amb programes d'innovació, amb enquestes, amb hem de ser millor que Finlàndia, és a dir, tota aquesta idea capitalista, patriarcal, de ser més que ningú, de produir, d'innovar molt, de som els que més, però al darrere de tot això hi ha una pobra realitat, una pobra realitat, que l'hem vist aquests dies, claríssimament. Ja ha fet referència a la Cecília abans, no? Què tenim a casa, no? Què tenim a les cases? Perquè ara cadascuna de nosaltres estem a casa nostra, no? I una mica això ens ha posat la finestra a casa de les persones, no? Què ens hem trobat? Què m'he trobat jo, per exemple, parlant de mi personalment, no? Com a profe de socials, tutora de primer de batxillerat, m'he trobat de tot i m'he trobat alumnes que han perdut el seu avi, m'he trobat alumnes que no podien veure el seu xicot, la seva xicota durant mesos i era molt complicat, m'he trobat persones que jo sabia que a casa seva no era un anunci de publicitat de la família perfecta i que jo ja ho sabia i havia d'actuar sabent això. M'he trobat moltes més coses que un simple
i trist currículum. Això és el primer, no? Aleshores, aquesta és una de les coses que nosaltres hem parlat amb el grup, no? El que està passant va molt més enllà d'aquests aprenentatges dels currículums que tenim a sobre la taula. L'escola representa molt més que tot això i s'ha fet evident durant aquests dies, no? Sí, podíem intentar avançar, entre cometes, en el currículum, en els continguts, però en el fons el que era urgent, el que era important, era atendre en aquestes necessitats socioemocionals que tenia aquest alumnat. Ja no estic parlant de necessitats ni tan sols diguéssim, tecnològiques, no? De que necessitaven un ordinador, que necessitaven dades. Ja no estic parlant d'això, estic parlant d'alguna cosa fins i tot més important, que són aquestes necessitats de que algú es faci càrrec de la teva situació. En el meu cas, estic parlant d'adolescents. Imagineu-vos que a l'adolescència et tanquin. Hem parlat molt de les criatures, no? Dels nens i les nenes, i estic d'acord, però imagineu-vos un adolescent que el que necessita és separar-se dels seus pares, ni que estigui bé amb els seus pares i pares i mares. Imagineu-vos estar tancats i tancades les 24 hores. És molt dur, això. I en el millor dels casos has de fer aquest acompanyament. Jo m'he sentit en aquesta obligació moral, que ja la feia a l'institut, però ara s'ha hagut de fer d'una altra manera. Ens hem buscat la vida. Si no tenien ordinador, connexió, perquè en aquell moment la mare o el pare l'estaven utilitzant, per telèfon. M'he fet un fart de parlar per telèfon, no? I suposo que molts companys i companyes que ens dediquem a això ho hem fet. Per tant, una mica hem de tenir aquesta idea global, que ja s'ha parlat molt des de l'ecofeminisme, de que la vida ha d'estar al centre, però no com un eslògan polític de la vida està al centre. No, de veritat. Què vol dir això? Què significa això, que la vida ha d'estar al centre? Què significa? Perquè si només ho diem, ho hem d'omplir de significat. I ara ha sigut una oportunitat. O sigui, a mi jo he après poc d'aquest confinament perquè d'alguna manera ha sigut com tristament constatar el que ja sabia. Ho sento, no és arrogància, però des de la humilitat ho dic. O sigui, jo he constatat el que ja sabia i no m'estranyava. Cada pas que passava no m'estranyava. Clar, ara passa això, ara a aquest li passa això. Clar, lògicament, o sigui, si fas aquest acompanyament a l'escola, perquè l'escola és aquest acompanyament, doncs no ens hem trobat amb sorpreses d'alguna manera, perquè ja sabíem tot el que patien les persones de la meva tutoria. Jo en aquestes alçades de curs jo ja sabia tot el que els hi passava. I què ha passat? S'ha incrementat, s'ha multiplicat per 1000. I jo què havia de fer? Dir, no, ara a les 11 de la nit no m'han vist un WhatsApp perquè jo ara me n'anaven a dormir. Però si pobra noia estava en una crisi, doncs l'havia d'atendre. O jo creia que l'havia d'atendre. I l'he d'atendre encara ara. Aleshores, ha sorgit, d'alguna manera, ha sorgit tot això que estava amagat a la superfície i ens hem tingut que fer càrrec d'una manera improvisada. Ens hem hagut de fer càrrec d'aquesta manera improvisada perquè la manera, el que passava ja ho sabíem, però la manera en què ens havíem de fer càrrec no, i ho hem fet. I ho continuarem fent. Què passa? Que al setembre això ja no colarà. Al setembre ja no ha de ser una cosa improvisada, perquè ja sabem que tot això passa. Ja sabíem què passaria, ja sabíem totes aquestes necessitats i, d'acord, podem estar d'acord que no sabíem això de la pandèmia, que si algú se l'hagués acudit haguessin dit, mira, aquesta persona està boja, què diu ara, que es paralitzaria tot, que no podíem anar a l'escola. D'acord, improvisem, d'acord, jo truco per telèfon, d'acord, jo parlo per WhatsApp, però al setembre ho he de continuar fent. Com ho fem, això? Persones responsables de l'educació d'aquest país, que cobreu per això. Com ho hem de fer, això? Ho tornarem a dir que estem improvisant, que ningú sabia que això passava? A mi em preocupa molt aquesta situació. I perdoneu, però jo el que he vist fins ara és improvisació darrere improvisació. I en els inicis, d'acord, però cada vegada que passen els dies ja no cola. Vol dir que al darrere de tot això hi ha una incapacitat política. I per què creiem nosaltres que és una incapacitat política des del punt de vista feminista radical? Perquè no tenen en compte el més important. I el més important és això, que no es tracta d'anar a aconseguir persones supercapacitades per menjar-se el món aplastant els altres. Això no és el centre de l'educació. El centre de l'educació és
educar a les persones en el respecte, educar a les persones en el respecte a la natura, a les persones que tens al costat. Això és un veritable aprenentatge, aprendre a ser persones honestes, honrades amb el teu entorn i no la destrucció o no valors com l'exèrcit, com deia abans la Cecília, etc. No? És el que fem a l'escola o és el que intentem fer i el que hem estat intentant fer des del feminisme des de fa molt de temps. I és una mica ara el moment de recuperar totes aquestes pedagogies feministes, tota aquesta genealogia feminista que tenim des de les mestres de la Segona República fins ara. Aleshores, ara que hem vist tot això que ja sabíem i hem vist com s'ha posat a sobre la taula, nosaltres, des del nostre grup, hem valorat que ara és el moment, d'alguna manera, d'aprofitar tot això que està passant per tornar-ho a denunciar, que ja ho fèiem, però per donar aquesta versió superadora. L'única versió superadora de tot això que està passant no és si seran grups de 15, si han d'estar amb el mestre al davant, si han d'estar al darrere, si han de tancar la porta quan entrin o la tinguin oberta. No, aquest no és el tema. El tema fonamental és un altre. El tema fonamental és que tenim un problema molt greu social, perquè vivim en una societat patriarcal i capitalista. I si no ens plantegem això així, posarem parxes. Posarem parxes i el que arreglarem per un costat ho desarreglarem per un altre i ens tornarem a trobar amb això quan passin desastres com ha passat, que ja ha passat altres vegades. Per acabar, dir també que una de les coses que també els hi han donat voltes és el tema de les tecnologies, de què ha passat amb aquesta nova escola que ens hem trobat així de sobte, com ens hem trobat les professionals davant d'aquesta situació. Clar, no podem reproduir a través d'un ordinador el que significa l'escola, però hem fet el que hem pogut. Hem fet el que hem pogut, com hem pogut, i hem improvisat, com moltes vegades improvisem a l'aula, perquè ja som expertes en improvisar moltes vegades, però encara més. I crec que s'ha demostrat que ho hem aconseguit, que hem aconseguit donar resposta com sigui i d'on sigui. Crec que ho hem aconseguit. No hem aconseguit, potser, reproduir el currículum i avançar en el temari i no sé què i no sé què. D'acord, però és que tampoc era el més important. Si a un noi se l'havia mort a l'avi, era el més important? Havien de fer mates? Havien de fer, no sé, el tema que toqués, perquè si no perdríem el currículum? O havien de parlar d'aquest tema perquè si no, no avancem? Com fem a l'escola quan passen aquestes coses, no? Aleshores, clar, estic d'acord que l'espai tecnològic ens ajuda, però no pot substituir l'escola. De cap manera, no la substitueix. És una pèrdua. I hem perdut això durant aquest temps com tantes altres coses. I l'hem utilitzat perquè era el que teníem, com ara l'estem utilitzant, i el que ens agradaria és veure'ns juntes i estar juntes en un espai més agradable i més corporal, no? Però, és el que hi ha i és el que hem utilitzat, però mai ha de ser una substitució, estic d'acord també amb això. I una altra cosa, és possible fer-ho això amb persones, amb infants? És possible reproduir la classe amb nens i nenes de 3, 4, 5 anys? També s'ha invisibilitzat molt aquesta etapa, també ho deien algunes companyes del grup, s'ha invisibilitzat perquè, clar, no és el mateix, tu pots posar-te davant d'un ordinador i explicar el tema al davant d'un grup de batxillerat, però amb uns nens o nenes petites, de què estem parlant, no? I per últim, ja acaba el tema dels famosos deures, la paraula ja ho diu tot, què significa, d'aquesta paraula tan judeocristiana, de los deberes, què és això? Què significa? També s'ha posat sobre la taula aquesta barbàrie dels deures i masses. Què significa tot això? Per el que deia abans, per aquesta idea que l'escola és aquesta reproducció d'aconseguir títols, aconseguir mèrits per ser algú que després tampoc, perquè ha quedat clar que tampoc, ja no serveix ni per això, no serveix ni per classificar la gent, l'escola actualment. Estem en una crisi a més mundial, civilitzatòria total, i què ens trobem a sobre la taula? Ens trobem això, que aquesta societat no funciona. I bàsicament el que nosaltres, la conclusió més fonamental que hem arribat al nostre grup, tot i que tenim moltes preguntes sense qüestionar i sense contestar i tal, és
no volem tornar a aquella normalitat. Aquella normalitat que teníem abans no ens hi serveix. No ens hi serveix, ja ha quedat clar, i català que no ens hi serveix. I aleshores hem d'avançar en una nova societat on el feminisme sigui les ulleres amb les que veiem els problemes que tenim, perquè si no, tot el que farem pues sí, serà sobreviure, però no viure com ens mereixem des del punt de vista dels drets que tenim com a persones, no? Sobretot, fins i tot, les persones més vulnerables, com ha començat dient la Cecília. I em sembla que amb això ja acabo. Doncs moltes gràcies, Rosa. Ha sigut una mirada àmplia i encoratjadora, de debò. Gràcies. Em sembla que ara li toca a la Mercè Garcés. Mercè Garcés, com vulguis. Hola, bona tarda. Bé, doncs, mireu, jo volia començar la xerrada fent un reconeixement als serveis essencials, els serveis que s'aixecaven a les 6 del matí, que conduïen un metro, que portaven les dones a netejar, al súper, tot perquè nosaltres puguem estar cuidades i per poder-nos cuidar a nosaltres. Però també hem de pensar que moltes d'aquestes persones eren pares i mares de les nostres criatures. I amb aquestes persones havíem d'intentar coordinar-nos com podíem ajudar aquestes criatures amb el confinament, visquent elles la situació que estaven visquent. I voldria explicar-ho tot això des de la meva pròpia vivència i de les vivències compartides amb les companyes de la meva escola i d'altres escoles. I suposo que quien más y quien menos habrá vivido una cosa similar. Per començar, ens trobem en un dijous de març amb una incertesa total, que no sabíem ni de què parlàvem, que la paraula confinament era com una paraula xina per nosaltres. No sabíem ni de què parlàvem. I ens diuen que ens confinem per 15 dies, ja sospitàvem que no seria així, però no sabíem què hauríem de fer. Això va ser un dijous. Jo crec que el dilluns ja tothom es va posar les piles de pensar alguna cosa hem de fer i el que havíem de fer fonamentalment era establir contacte amb les famílies. Comencem la primera dificultat. Les targetes, les cartolines, totes aquestes coses que tenim amb els telèfons estan a l'escola. Cada mestre pot tindre la seva llista a casa. Si no usa telèfons, les famílies han canviat telèfons, no ho han notificat. Triguem a trobar totes les famílies 2 i 3 dies per saber com estan, si tenen dispositiu mòbil, si tenen ordinador, com estan de salut, com estan de feina, si tenen connectivitat, que ens sembla que tothom està connectat a internet. Doncs no, un 20% de la ciutadania de Barcelona no té connexió a internet, que no estem parlant d'un poble de Sòria. I ens plantegem si les famílies podran ajudar i també ens plantegem què farem i com podrem ajudar nosaltres. Per començar, comencen temes importants que no són pròpiament educatius, però que sí que basen en l'educació, que són els aliments. Hi ha famílies que acaben de perdre la feina, no tenen aliments, no han anat mai a serveis socials i es comença a analitzar un altre tipus d'ajuda de serveis socials d'emergència que ni nosaltres mateixes coneixem. Comença a coordinar amb serveis socials, telèfons d'ajudes a les webs, xarxes veïnals. Tot aquest control del cuidado no estava previst i era el més important. Comencem a veure els estats anímics, comencem a veure que moltes coses, com ha dit la Rosa, que ja sabíem que existien i que s'estaven contenint, exploten a les famílies, exploten a les criatures. Comencem a veure que les famílies perden la feina, que hi ha malalts, que hi ha ingressos hospitalaris, que la gent es mora, que la violència de gènere s'accentua i sembla difícil sortida. I mentrestant, les mestres, amb el nostre afany d'ajudar, tenim 2 sentiments contradictoris a cada moment. Sentiment d'intrusió i sentiment d'ajuda. No saps fins on pots arribar, fins on t'hi pots ficar, però has d'estar-hi. Llavors, aquest sentiment jo crec que ens ha generat també molta angoixa a nosaltres. Què ens ha passat també amb segons quines edats? Doncs que les criatures ja tenen mòbil. I llavors els dèiem, no podeu utilitzar, per favor, utilitzeu el mòbil, dona'm el teu telèfon, dona'm el teu mòbil i anem a utilitzar el mòbil a saco paco. I no hi ha horari per utilitzar els mòbils. Però també és veritat que molts dels mòbils són dels pares i les mares que també els necessiten per treballar. I també tenim, en aquell moment, ens donem compte que els horaris de les famílies i els nostres no quadren com en l'escola, no són de 9 a 5. Els horaris canvien de totes les famílies i canvien els nostres propis i canvien els nostres propis horaris en funció de les nostres pròpies famílies, de les nostres criatures, les nostres àvies, tota la gent que hem de cuidar.
Seguim amb el tema de que el més important és el menjar i es comencen a canalitzar, suposo que moltes de vosaltres ho haureu viscut, les famoses targetes de beques de menjador, que s'han de vindre a buscar a l'escola, has de controlar si la família la truques, que aquella família no pot deixar la feina a aquella hora, no li podràs donar la beca, són 40 euros cada 15 dies, s'han de recarregar. La història de les beques de menjador, jo no sé com s'havia de fer, tampoc vull donar aquí lliçons que no es tenia que fer així, però ha sigut anar improvisant certes coses que ningú s'esperava que es tinguessin que fer. Ha sigut veritablement un porta a porta, un família a família, veure què és el que li passava. Al cap d'uns dies s'obre la possibilitat de repartir tablets i Chromebooks i tota la tele, tota la televisió dient que el departament repartiria 5.000 tablets als alumnes catalans. Mentida, no ha repartit 5.000 tablets, les tablets no han arribat. Han arribat unes quantes tablets als alumnes que estan qualificats a Barcelona de pla de xoc, que la feina que han tingut perquè hi arribin, per poder-les connectar, per poder instal·lar els programes que els han fet les pròpies mestres, sobretot les d'informàtica, via telèfon, via videotrucada, perquè moltes de les famílies no tenen ni estudis primaris i no saben utilitzar això. Aleshores, posa't nano per nano, tarda per tarda, i al final a tots aquells que no els hi arriba, l'Ajuntament de Barcelona també ha fet una remesa i, per una altra banda, torna a demanar permís per obrir l'escola i reparteix els Chromebooks a l'escola. Tot això, fins que s'ha posat en marxa, que ningú digui, també s'han repartit folis, colors, perquè tampoc en tenen moltes famílies. Mentre s'ha posat en marxa, ja ha passat un mes. Tot això ha passat en marxa i s'ha passat un mes. Hi ha unes quantes criatures que poden anar seguint tasques. Es comencen a elaborar segons quines tasques, però aquestes tasques, que són sobretot per mantenir l'hàbit d'estudi, en el cas de primària, aquí les famílies han treballat moltíssim, perquè si les famílies no s'hi posen, els nanos solets no ho poden fer, sobretot els petits. L'esforç de les famílies que estaven també patint, que estaven treballant o teletreballant, ha sigut monumental. I famílies que tenen estudis universitaris i famílies que no en tenen. Jo crec que l'estrès en aquell moment, al principi, va ser un estrès supercompartit entre mares i mestres, i dic mares perquè pares pocs hi van participar, almenys en el meu centre, i a poc ens vam anar relaxant tot, mares i mestres, a dir què estem fent. Però crec que també és important ressaltar com estan les mestres. Doncs les mestres estan igual que les mares, perquè també són mares, perquè també tenen família, també tenen criatures amb TDAH, també tenen criatures autistes, també tenen criatures amb discapacitat i tot això també ho han tingut que fer. És veritat que moltes d'aquestes mares diuen, i això que la Cecília deia que ha hagut aquesta bretxa, doncs mira, moltes mestres diuen que s'han sentit molt recolzades per les mares, les que tenen criatures petites, que no és el meu cas. Jo crec que s'han creat unes complicitats que, mira, benvingudes hagin estat. També, com deia la Rosa, no sé què és pitjor, si tindrà un fill petit o un fill adolescent, perquè un fill petit necessita papes i mames, però un fill adolescent, precisament, el que no vol són papes i mames. Per tant, la cosa haurà sigut bastant complicada per les famílies amb adolescents. El sentiment de no arribar a res, jo crec que l'han tingut les mares i les mestres. I el sentiment contradictori de pensar, soc una afortunada, que estic a casa meva i no perdo la feina per molt que treballi, i en canvi també soc una pringada perquè no tinc horari, també l'hem tingut. I que quedi clar que moltes mestres sí que han perdut la feina, perquè les substitutes que se'ls va acabar el nomenament, molt pocs nomenaments han hagut. Hi ha moltes mestres que també han perdut la feina. Jo crec que no ens podem oblidar. Igual que moltes mestres de secundària estan preparant oposicions amb tot això, que dius, ja és la bomba, preparar oposicions en un moment de confinament. Jo crec que també ha sigut un altre xoc que hem tingut, tindre els espais diferenciats. Vaig a l'escola i faig una cosa, vaig a casa i faig una altra cosa. Ara no hi ha hagut un altre espai. L'espai és el mateix, és compartit amb altres membres de la família i que podia ser que tothom necessités l'únic dispositiu que hi havia a la casa i que tu no li pots dir a una criatura a les 4 videotrucada. No, és que a les 4 la meva mare necessita l'ordinador i a les 4 no hi ha la videotrucada. Doncs la fem a les 5. No és que a les 5 és quan sortirem de passeig. La mestra potser també ha de sortir a passeig amb les seves criatures. Quan ho fem? A les 7. I es fa a les 7. I jo crec que totes ens hem trobat amb això. L'horari ha sigut el que ens hem pogut adaptar uns amb els altres. Per tot això, mentrestant, tenim dues coses que a mi em semblaven molt importants. La televisió, que només feia que treure'ns, o nens de l'escola concertada connectats amb unes grans pantalles i fent deures, que dius, madre del amor hermoso, que suposo que era una manera
de collar a les mestres a la concertada, que també el que han arribat a treballar aquestes dones, per poder cobrar els rebuts, perquè és que si no, no té sentit moltes d'aquestes coses. I a part de veure tots aquests vídeos per la tele, nens i nenes gravant vídeos, saltant, cantant en uns pisos, unes cases, unes coses que dius, però qui està viviendo esto? Jo no conec ningú que visqui així, per l'amor de Déu. I si no ens trobem, mentrestant, el Departament d'Ensenyament que no treu instruccions. I quan treu instruccions, va i sembla que el més important és què avaluem, no què aprenem. I dius, home, doncs ara mateix, en aquest moment, és el que menys ens preocupa, què avaluem. Coses que també jo crec que hauríem de veure, com estàvem parlant de la tecnologia, s'han estat utilitzant a totes les escoles diferents plataformes, des del Moodle, la Classroom, plataformes que limiten el tipus de dinàmica que es fa, el tipus d'activitats. És com tornar una mica a les activitats de l'escola del llibre i exercicis, perquè tampoc et permet ni diàleg, ni debat, ni construir pensament tots junts. Són activitats individuals. Com a molt, encara podries muntar alguna amb els segons quins grupets, però són activitats que no aporten el que creiem que hauria de portar una activitat escolar. Igual que tampoc aporten, quan estan totes les criatures en les videoconferències, són les mirades còmplices, el poder-nos tocar, el fer l'ullet amb un, perquè clar, no saps cap a on va el quadradet, si un se'n va cap a dalt, mentrestant no tenen una bona connectivitat, un se'n va de la conferència, l'altre resulta que el micro no li va. Tot això ha sigut com una odissea que jo crec que ha limitat moltíssim el treball grupal, que és el sentit que té l'escola, el grup, la socialització. Després, això ja és una cosa personal que hem observat algunes mestres, el fet que també ha parlat la Cecília de la importància que té l'escola com un espai de llibertat i de protecció. I molts alumnes necessiten aquest espai per poder sentir-se bé. Jo crec que tothom el necessita, perquè entre altres coses a l'escola ja no ets filla, ja no ets germana, que ha sigut el que ha sigut durant tot aquest confinament, sinó tens un altre rol, i aquest rol ja l'has perdut, perquè no pots estar a l'escola. Però també és veritat, i això també ens ha de fer pensar quin tipus d'escola tenim, que hi ha alumnes que s'han sentit que el seu espai de protecció era molt més casa que l'escola. I han preferit estar a casa, que inclús els ha costat sortir de passeig per l'espòs, indiscutiblement, però que a nivell de treball s'han organitzat superbé, al seu ritme, a la seva manera, sense l'estrès que suposa seguir el currículum dins de l'aula. I l'han seguit, han seguit totes les tasques. Això també ens ha de fer reflexionar, totes aquestes coses que fem tan estressants, tan estressants. Que tenia tantes coses per dir. Una altra preocupació que també m'ha semblat que ja era com per a poner la guinda és tenir en compte que una gran part de la comunitat educativa de segons quins barris de Barcelona durant un mes estaven celebrant el Ramadan. Per a aquesta comunitat, viure el Ramadan en confinament ha estat molt greu. Ha estat molt greu perquè una de les coses més importants durant el Ramadan són les trobades familiars i no les han pogut fer. Després, per adaptar-se a aquesta comunitat al ritme escolar, ha sigut molt complexa, perquè els horaris també els han canviat. Nosaltres teníem la llista, per exemple, de les hores de les pregàries, perquè no podíem trucar en aquelles hores ni es podien fer. I són unes comunitats molt numeroses a molts llocs de Catalunya i aleshores s'han trobat també amb confinament. No sé si enrotllar-me molt més, però també em semblava important destacar que jo crec que estaria bé que les feministes no parléssim de bretxa tecnològica, perquè no és veritat, no hi ha una bretxa tecnològica, hi ha una bretxa social. Hi ha una bretxa social que comporta una bretxa tecnològica, una bretxa alimentària, una bretxa cultural, una bretxa de moltes coses, però les coses no se solucionen amb un ordinador quan a casa estan passant les coses que estan passant, ni vens d'on vens, ni estàs com estàs. És a dir, que tot allò que el sistema educatiu anava dient i anàvem explicant des de les escoles, ara s'han donat compte, ara s'ha fet visible. No s'ha servit de gaire cosa que s'hagi fet visible, però s'ha fet visible. I mentrestant encara tenim un sector de l'administració que ens vol fer creure que l'escola era una mesura compensatòria d'aquesta desigualtat. I no, senyores i senyors, no és una mesura compensatòria, és una tapadora. És una tapadora de la desigualtat si no hi ha recursos, si no hi ha polítiques integrals, si no s'abaixen ràtios i si no s'augmenten les plantilles. Si fem com si no passés res, quan passen aquestes coses es fan visibles. I no hi ha una educació compensatòria, hi ha una educació tapadora del problema. Penseu que hi ha barris de Barcelona que hem vist
una segregació tecnològica d'un 20% de l'alumnat i amb altres un 2%. La segregació s'ha posat més a sobre de la taula que mai, però no només escolar, sinó de vida. Jo crec que està clar que el que tenim per endavant no és només un repte educatiu, és un repte social. Volem una altra vida, volem viure d'una altra manera, volem una societat més igualitària, amb més equitat i, sobretot, volem que el departament aposti per l'escola pública. El departament encara no té instruccions. Estem esperant instruccions a partir de dilluns. No sé per què sospitem, potser perquè som unes malpensades, que les instruccions no seran bones, seran barates. Seran barates i ja ens apanyarem, perquè per això tenim la famosa llei d'autonomia de centres, que no és una llei d'autonomia de centres, és un apanyate como puedas. I això és el que han fet tots els centres, apanyar-se como puedan. I per acabar, doncs, jo crec que hi ha un sector molt gran de professorat que s'ha sentit molt recolzat per les famílies, que és d'agrair, que els vincles cada vegada han sigut més grans, vincles que es feien a la porta, doncs ara s'han fet a altes hores de la nit, i que això ens pot ajudar a tindre... Ui, se m'han anat. Perdoneu, Això ens ha d'ajudar a veure com treballem conjuntament les mares, les mestres, les famílies, a partir del setembre. No podem deixar que les coses continuïn igual. Les coses han de ser d'una altra manera. Com ho farem? Doncs no ho sabem. I fins aquí, moltes gràcies. Gràcies, Mercè. Jo penso que la Mercè ha posat en evidència el que ja sospitaven, que també ho deia la Rosa, si igual que en tot el context social, el que ha fet el coronavirus és ensenyar tot el que ja hi havia amagat, aquestes desigualtats, aquestes violències i de la manca de recursos, més vulnerabilitat. Vull dir que i a l'escola, perquè no és un ente aïllat de la societat, doncs ha passat el mateix. Gràcies, Mercè. Doncs, a veure, on està l'altra Mercè? Mercè Otero, quan tu vulguis. Mercè, el micro. Bé, perdoneu, no hi ha la bretxa digital, però a vegades sí. D'això que jo el meu és només per tancar el conjunt de les exposicions que per mi han estat magnífiques de prendre nota i sort que en tenim de la gravació en YouTube perquè ens l'haurem de repassar unes quantes vegades i aleshores només voldria fer unes referències al fet que està per sota de tot això. Vull dir que es va parlant que hi ha una violència, que es provoca una violència en les diferències, en les discriminacions, que no hi ha la igualtat d'oportunitats, que hi ha aquesta violència, que la violència aquesta, vull dir, en l'interior de les famílies, doncs, segons com ha sigut més forta aquests dies, etc. I aleshores aquí, en aquest context, i tenint en compte que la Vicky ha anunciat que faríem un curs, que hi ha un curs programat amb les companyes de Tamaia, justament pel 15 de juliol, doncs justament el que jo us volia comunicar, perquè és molt important pel moviment feminista i per cada dona, és que justament les companyes de Tamaia, amb aquests cursos que tenen pendents, acaben la seva feina, la seva tasca. Aleshores, això, quan ho van comunicar en el Consell Nacional de Dones de Catalunya, us podeu imaginar què és el que va suposar per tots els grups de dones del país. Què suposa que un grup referent a tot el que fa, referent a tots els aspectes de la violència masclista, que és el que més antiguitat porta, que és el que més formació ha fet per tots els altres que s'han anat incorporant a fer aquest tipus de feina, digui que ho deixa, és perquè s'ha sentit violentat per la violència institucional. O sigui, justament perquè no hi ha hagut un reconeixement, perquè no hi ha hagut un suport de les institucions. I aleshores, això que dèiem, de no ser una tapadora, vull dir, les companyes de Tamaia s'han trobat en aquesta situació. I aleshores, quan nosaltres també des d'ensenyament, des de coeducació, des de pedagogies feministes,
sempre estem parlant de la manca de voluntat política, que sempre estem dient que no hi ha els recursos, que no hi ha la formació i la voluntat de que això continuï, en realitat estem patint una violència institucional. Vull dir, aquest concepte és com per anar-lo treballant, perquè a mi us reconec que em va agafar de sorpresa. Jo dic, però què estan dient? Què està dient la DEA? Tu està parlant d'això. I llavors penses, doncs això a diferents nivells, de diferent manera, però tal, a nosaltres també ens toca. Llavors només volia justament fer un record per les companyes de Tamaia en una situació com aquesta i a més perquè també s'han dedicat d'una manera, vull dir, continuada a la formació en els centres escolars i en les associacions de pares i mares i de veïns i de veïnes i en tot un lloc on han pogut, vull dir, a una formació sobre què és el que suposa la violència masclista amb totes les seves categories, per dir d'alguna manera, física, psicològica, etc., fins a arribar a aquest punt que, francament, vull dir, és un punt que ens toca molt, que és aquesta violència institucional. Això era com si diguéssim, el meu compromís, perquè em fa l'efecte que ens ho devem i els devem a les companyes de Tamaia. De tot el que heu anat dient, vull dir, esclar, a mi la Cecília, vull dir, jo sento la meva admiració per la seva capacitat d'anàlisi. Vull dir, jo quan la vaig conèixer, vull dir, és francament, vull dir, de les persones que té les coses més clares, més netes i més ben estructurades, i aleshores a partir d'aquí, vull dir, podem fer tot el que calgui. Per exemple, la qüestió aquesta d'educació, cultura i assistència social, de veritat, vull dir, ens ho hem de posar també al capçal del llit. Vull dir, és una de les qüestions que francament, vull dir, com podem estar pensant en uns compartiments sense veure, vull dir, quina és el que continua d'una banda a l'altra, vull dir, què és el que estem fent, no? I en el cas des del feminisme, doncs és veritat, vull dir, és que nosaltres, en el moment que diu, és una qüestió de cossos, una qüestió de cossos. Si justament estem parlant d'una malaltia, si estem parlant d'una pandèmia, si estem parlant de cossos. I a més, vull dir, dels cossos de les criatures petites i els cossos de la gent gran, que aquí ara no ens posarem a parlar, que sí que hauríem de fer-ho, de l'assistència social, vull dir, de les residències d'avis, etc. i d'àvies. Vull dir, imagineu-vos, doncs, vull dir, que per mi és una de les coses que vull dir que allò que he subratllat, no? Que he subratllat. Això de no entrar en una tecnofòbia, que vull dir que és una tendència una miqueta meva, vull dir, perquè ja sabeu que la meva formació humanística ve de molt lluny del grec i del llatí i aleshores sempre tinc aquella mica de recança. Vull dir, no entrem en una tecnofòbia, però veritablement, vull dir, espanta també aquest element que per mi hauria d'anar-se recordant i és, vull dir, què fan amb les nostres dades totes aquestes companyies dels programes educatius o paraeducatius o el que sigui. Vull dir, no sé, jo quan sento a la resonaria, vull dir, des d'un entusiasme, perquè també la conec de temps, d'una persona que està i ha estat i va, vull dir, continua amb aquest entusiasme per veure si ens en sortim, vull dir, per mi és essencial, vull dir, aquest sentiment, no? Que té a veure també amb aquesta idea que dèiem de que les escoles haurien de ser aquests llocs de protecció, aquests oasis, i que ho són i no ho són. Perquè ara jo, per exemple, us explicaria un cas que vaig estar justament també a base de pantalla amb el col·lectiu de pares i mares de gais i lesbianes i de trans. I aleshores, vull dir, esclar, les criatures adolescents sobretot, que a nivell d'escola o a nivell de barri, a nivell de grup social, poden sortir de l'armari i, en canvi, si es queden a casa, estan a dintre de l'armari perquè no ho han pogut dir a les famílies, i és una situació també que són aquestes parts dels col·lectius que també els hem de tenir en compte. Igual com tota l'educació especial, vull dir que, esclar, el primer que es va parlar és que si els nanos autistes podien sortir amb un llaç blau o sense llaç blau, però que sortissin. Vull dir, totes aquestes qüestions de posar el cos, que és la vida, en el centre, però en aquestes coses que no són anecdòtiques, sinó que són la realitat i és el dia a dia nostre, vull dir, això és importantíssim. Vull dir, tot el que ha explicat la Mercè Garcés
vull dir, aquest testimoni, aquest testimoni del dia a dia, de totes les coses que poden passar en una escola pública, vull dir, al centre de Barcelona, vull dir, a Ciutat Vella, vull dir, però, esclar, això mateix, vull dir, podríem haver agafat el testimoni que jo el tinc, havia recollit per un exalumne que ara ja és profe, a 9 barris, i també t'està explicant exactament, vull dir, per exemple, els carnets aquests de menjador, vull dir, què és el que va suposar i que menjava tota la família. Bueno, vull dir, de debò, una qüestió que em diverteix, em disgusta, que forma part també del grup de la reforma horària i que en el primer moment els companys i companyes de la reforma horària es van creure que el teletreball seria la gran solució i després han vist que no i que a més han vist que l'excusa de la conciliació tampoc funciona en aquests casos. Vull dir, o sigui, ja veieu, vull dir, bueno, el que hem repetit totes, vull dir, això de la pandèmia no ha fet res més que posar sobre la taula les coses que ja sabíem, però, a veure, nosaltres com a feministes i com a ensenyants feministes, vull dir, les solucions les tenim, que vinguin i ens ho preguntin, que alguna cosa els hi podrem dir. Els canvis que s'han de fer, vull dir, ja sabem en quina línia van. Res, vull dir, de debò, jo només era també per acomiadar, per donar una continuïtat a les companyes que havien estat en el curs de formació també que fèiem a Cala Dona, pensant en les possibilitats de fer-lo i de fer-lo presencialment, no de fer-lo telemàticament per la necessitat que tenim d'interaccionar i de poder veure'ns les cares i de poder tocar-nos i fer l'esmorzaret i totes les coses que fèiem. De veritat, vull dir, jo gràcies per haver-me concedit la paraula, vull dir, perquè sempre estic contenta i agraïda de poder estar totes juntes. Vull dir, amb això que dèiem, no?, de l'element també generacional, d'una genealogia. Vull dir que també, vull dir, algunes de nosaltres estem jubilades, però ens sentim totalment, vull dir, a mi és que quan em parlen d'educació em penso que és que jo demà a les 8 he d'anar a l'escola, vull dir, perquè és que també ho portem a dins, vull dir, aquestes coses, vull dir, és molt divertit quan nosaltres en la meva època es feia com una distinció entre les que eren vocacionals i més professionals, però de debò que vull dir, en el cas de l'ensenyament, si no ets vocacional, t'hi tornes, o sigui que així estem. Bé, que ens en sortirem i a veure si tot això que hem dit, vull dir, ens arriba on ha d'arribar i de cara al proper curs, vull dir, les coses s'organitzen d'una manera, tenint en compte totes aquestes experiències i tenint en compte això de que les decisions s'han de prendre col·lectivament, tenint en compte les famílies i tenint en compte tota la diversitat i pluralitat de la gent que està a l'ensenyament i sabem que l'ensenyament ha realitzat i que són les professores les majories. I, per tant, vull dir que, en aquest sentit, el toque aquest gràcies una vegada més. Gràcies. Bueno, gràcies, Mercè, també per la teva intervenció i aquesta manera de tancar, aquesta capacitat també de replegar totes les mirades de les intervencions. I em sembla que si hi ha alguna pregunta, Georgina? Sí, abans n'hi ha una per la Cecília, que diu: creus que aquestes diferències entre docents i famílies és una qüestió endèmica? Creus que la Covid només l'ha agreujat? Bé, ara contesto, però primer agrair les intervencions de les companyes i d'aquests testimonis que tant la Rosa com la Mercè heu explicat, del que heu viscut a les escoles com a docents, que les famílies, penso, i em sembla que la gravació d'aquesta trobada la recomanaré molt a famílies perquè vegin el backstage que no hem pogut veure des de les nostres cases, crec que és importantíssim per fer-nos càrrec de tot el que hi ha hagut. I respecte a la pregunta, a veure, jo crec que s'ha agreujat i que en realitat és un problema, diguem, d'aquesta mentalitat clientelar que estem adquirint a nivell social arreu i que es posa o es manifesta de manera més crítica en aquells espais que
fins ara no funcionaven com a empreses, però que estan en aquest punt crític de transformació perquè allí s'està desplegant el programa, diguem, mercantilista del sistema capitalista. Llavors, l'escola és un d'aquests espais. I ara mateix estem aquí a Catalunya i a Espanya en aquesta tensió entre un funcionament genuí que seria el propi d'una escola, una escola pública, democràtica, de governança horitzontal, de col·laboració entre les persones que treballen i les famílies i la comunitat, aquesta tensió respecte a una altra mirada de l'escola que mimetitza el funcionament de les empreses, la gestió piramidal, el treball per objectius, les proves externes de competències bàsiques que puntuen les escoles, llavors l'autonomia de centre que en el fons és d'una carta blanca que cada escola faci un projecte propi, que el singularitzi en un mercat de diferents projectes educatius. Llavors, clar, les famílies estem caient en aquesta mirada perquè no és la del sistema i si no la visibilitzem, la critiquem i lluitem en contra, doncs... I una mica és la impressió que tinc, però sortosament, pel que expliquen la Rosa i la Mercè, no ha estat la dinàmica arreu, aquest distanciament entre mestres i famílies no ha passat a tot arreu, per sort, pel que sento. Sí que crec que en alguns espais ha sigut important i molt preocupant. Però, bueno, esperem, aquí estem, per una mica lluitar en contra d'aquesta mirada. Us recordem que les persones que ens esteu escoltant que podeu fer arribar les preguntes pel xat de YouTube quan vulgueu, d'acord? Jo una cosa que també... Perdona, Vicky, perdona, pel xat de YouTube i pel xat del Zoom també, les que estiguin connectades al Zoom, i així les anirem recollint i les traslladarem. Jo no és pregunta, és també potser un tema més per a debatre i reflexió per a tothom. Quan s'està parlant contínuament de totes heu parlat, de fer referència al tema de la digitalització, desmitificar també aquest tema, una mica de ara tot és pantalla i sabem que hi ha la trampa que hi ha al darrere, el teletreball en què s'ha convertit, el perill que això pot suposar. Té a veure una amb la sostenibilitat del planeta, que d'alguna manera indirectament la Cecília ho ha comentat, Google, aquestes multinacionals que hi ha al darrere, que estan capitalitzant, a més, la nostra privacitat. I l'altra, la salut, perquè la quantitat d'hores que s'ha passat la canalla i les persones adultes davant de l'ordinador o amb un telèfon mòbil, tot això també té a veure amb la salut. S'ha parlat fins i tot de qüestió de visions, sentia, no sé si era una metgessa o un psicòleg un dia d'aquests que comentava això, que alguna canalla tornarà a l'escola amb problemes de visió, amb pèrdua de visió. Per mi això sembla que és molt greu. I l'altre aspecte també referent a la salut, el retorn de la nostra canalla, com tornarà aquesta canalla als centres, tocats emocionalment per coses que han sortit aquí, tant la Mercè com la Rosa ho ha dit, però no ens oblidem del professorat, que són persones, també. I davant d'això, l'administració no ha dit res, és a dir, si abans teníem una psicopedagoga en el centre per atendre 40 criatures en un centre de primària, imagineu-vos 40 criatures, i venia un cop a la setmana, el departament no ha tingut o no tindrà en compte que necessitarem molt més suport d'aquest tipus de professionals? Aquesta una. I l'altra que seria el del repte. Quin gran repte o més aviat quina oportunitat més important seria ara que es podria tocar el tema de les ràtios, ja que s'ha de mantenir una distància, 1,5 metres, i no totes les aules tenen 80 metres quadrats, això ja ho sabem totes, doncs que millor que tenir 15 com a molt alumnes per aula primària i infantil 10 i així successivament. Doncs el que en principi semblava que podria ser, el departament ja comença a desdir-se i diu que no, que es pot arribar fins a 20. Aquest fins a 20 vol dir que possiblement al setembre es podrà arribar a la ràtio que teníem abans. Només ho deixo per qüestions que a mi em semblen interessants per seguir reflexionant entre totes.
Mira, hi ha una altra pregunta de l'Ester. Diu, coneixeu alguna plataforma educativa de programari lliure que preservi la privacitat, que tingui una mirada respectuosa i inclusiva? Algú en coneix alguna? No, jo no conec, no vol dir que no existeixi, però el que sí que avui estava llegint un article que explica com el sector tecnològic s'està frotando les manos a lo que l'espera gràcies a l'educació aquesta digital. I haurem d'estar molt al tanto. També penseu que, entre altres coses, com que treballem l'educació emocional, tot això les nostres criatures ens expliquen les seves penes, les seves emocions, els seus sentiments, i el senyor Google o la senyora Google també els pot compartir, evidentment. I hem de ser curoses. Hi ha rumors que el Departament d'Ensenyament vol fer una plataforma pròpia, però ja sabem, no és garantia de res, no és garantia de res. Però jo no sé. Sí, els rumors aquests de la plataforma del departament, jo en sé una mica perquè he estat dins del grup de pares i mares que juntament amb Xnet, que és un col·lectiu que treballa per la democràcia digital, hem estat parlant amb el departament per veure si desenvolupava una alternativa a Google per introduir dins les escoles. I fruit de converses que hem estat fent al llarg d'aquest curs sencer, perquè ja vam fer saltar l'alarma el setembre passat, doncs es va signar una mena de conveni amb el departament perquè comenci a estudiar com desenvolupar una alternativa a Google. No sé fins a quin punt es convertirà realment algun dia en una alternativa real, però el que està clar és que és un tema molt i molt preocupant perquè a través de la suite educativa Google ha accedit a un mercat de menors d'edat al qual no tenia accés abans. Això és molt heavy, o sigui, està totes les dades, tota la informació, el que comentaves tu, les converses que a més en confinament ja van molt més enllà del que podríem dir estrictament acadèmic. I el salt que fan les criatures, perquè Google s'escuda molt en què el seu suite educatiu està, diguem, és molt segur, no? I que a més no mercantilitzen les dades que ja s'utilitzen, etc. Però primer que això hem de fer com un acte de fe i creure'ns que Google no explota aquestes dades o que no les cedeix a tercers, és cert. Segurament, perquè és el propi Google, que a més jo crec que és un senyor, no crec que sigui una senyora, és el propi Google qui les pot explotar com vulgui, no? Segmentant, etc. Però és que a més, les criatures quan fan aquest ús salten, i adolescents, salten del suite a YouTube, que també pertany a Google, i altres plataformes que són de Google, i aquestes no tenen aquesta protecció que s'escuda dins del que seria el suite per educació. Amb la qual cosa, aquí sí que Google ja té carta blanca per fer el que vulgui amb els usos que fan les criatures. Amb la qual cosa és un tema, jo diria que molt preocupant, i que vull pensar que el departament se'n fa càrrec de lo crític que és i que prendrà mesures. Esperem que sí, no ho sé. Rosa, que havies demanat paraula. Jo totalment d'acord amb el que heu dit, amb aquesta preocupació. Jo també la tinc, però l'he passat per alt perquè si no podia dedicar-me a fer la meva feina i he pensat, no miris, tira endavant. I he fet el que he pogut, com deia abans. Us volia compartir una cosa que m'ha passat. A mi m'ha donat molt que pensar, que és el tema de que quan ens connectàvem a la classe virtual, digue-li el que vulguis, classe, videotrucada, X, he comprovat que moltes alumnes meves, estic parlant de segon d'ESO, en aquest cas, també de primer de batxillerat, m'ha passat, es desconnectaven la càmera. Els nois no ho feien tant. I aleshores, quan els hi preguntava per què ho feien, no, és que no estic ben pentinada, és que m'acabo d'aixecar, és que no sé què, tot el tema aquest de la imatge corporal. I a mi em va semblar molt interessant tot aquest tema perquè aquestes mateixes noies, jo ho he vist perquè m'ho han ensenyat, pengen unes imatges seves a Instagram que no tenen cap tipus de problema que les vegi tothom en obert, amb unes circumstàncies que no vull comentar, etc. Aleshores, em va cridar molt l'atenció
m'ha fet molt de pensar aquesta cosa de l'autoimatge, no? I de com en el moment en què ens hi posem al davant d'una pantalla i no estem al cos a cos a la classe, també elles sentien, els nois no, en tot cas no m'ha passat amb cap d'ells o no ho hem parlat, o no s'apagava la càmera, de l'autoimatge, no? I del que estaven mostrant. Era molt important per elles si es veia, què es veia al darrere, si no es veia, la seva habitació, si hi havia algun germà pul·lulant por ahí i les podia molestar. O sigui, estaven molt atentes a la seva autoimatge i elles consideraven molt sovint que era millor el negre, no? El negre o un dibuix o alguna cosa que s'havien posat per identificar-se, no? I ha sigut un tema que hem estat treballant perquè com que ha sortit, doncs, bueno, clar, el que haguéssim fet a la classe, no? Bueno, anem a parlar del tema, què significa això, quin problema tenim, per què significa això, que el tema de que només es veien de la cintura cap amunt, que el tema de la cara, que era molt important el tema de la cara. Bueno, hem treballat molt tot aquest tema, sobretot a segon d'ESO, i a mi m'ha semblat molt interessant perquè he après molt, perquè jo anava amb la idea, al principi de tot, jo anava amb la idea de que elles i ells eren superdotados en tema comunicació, tal, perquè jo no tinc Insta, jo no... Pensava, bueno, allí vas tu, perdidíssima, i bueno, vas vinga, a aprendre, no? I m'he trobat que potser, bueno, m'he trobat que elles estaven, estic dient elles perquè són elles, molt més perdudes que jo, perquè, clar, ens trobàvem amb el tema aquest aquesta és la meva imatge, d'una manera molt ferotge, o elles ho han viscut d'una manera molt ferotge. I en el cas dels nois, m'ho han explicat, a mi no ho han fet perquè jo no he fet cap examen i coses d'aquestes, a mi m'explicaven, així que Google s'haurà enterat, el senyor Google s'haurà enterat segur, m'ho explicaven que els nois sobretot utilitzaven això per fer trampes, perquè clar, com que feien exàmens a casa, feien trampes perquè s'apagaven la càmera i així no els veien, el que feien i tal. Però elles, l'objectiu fonamental no eren les trampes, que també en feien, no vol dir que no en fessin, sobretot era el tema de la imatge. Ho volia compartir perquè al parlar del tema aquest de la comunicació i tal, jo és un temazo per mi ja quan estem a l'aula i ha sigut un temazo també fora de l'aula però en un altre context que a mi m'ha deixat una mica així, no? Que continuaré pensant i continuarem treballant, però ho volia compartir amb vosaltres. Gràcies, Rosa. A veure, hi ha un parell de coses. Una, l'Ester Bages, que és la noia que ha preguntat abans a la Cecília, deixa anar la reflexió que és difícil d'escapar-nos. Nosaltres ara mateix estem per Zoom i per YouTube. I llavors hi ha una altra pregunta de l'Elisabet Almeda que diu que quines serien les claus principals d'una escola o institut amb mirades feministes i inclusives? Pregunta del millón. Qui s'atreveix a començar? Quantes hores tenim per parlar d'aquest tema? Si voleu, una mica ho hem anat dient. Totes les que vulgueu. Una mica ho hem anat dient, però per mi un institut on, diguéssim, on la pedagogia feminista estigués al centre, bàsicament, és on la vida estigués al centre, el desig d'aprendre, el desig de viure, el que tu com a persona, el teu cos, el teu recipient com a persona sigui important, sigui el més important. No el que saps, el que no saps, el que pots aprendre, el que pots arribar a aprendre, l'èxit que tindràs si aprens molt, si treus molt bona nota a la selectivitat, si ets la millor, etcètera. O sigui, si tu et consideres a tu mateixa en aquell àmbit escolar que tu ets important com a tu mateixa, per mi això és la base de l'educació feminista fonamental, no? El que deia abans, de creure'ns-ho de veritat. O sigui, que això és. O sigui, jo soc jo i només per ser jo ja mereixo tot el respecte del món, que això aniria contradirecció amb la societat patriarcal, amb les violències masclistes, amb les violències homòfogues, amb tot això, no? Jo ho visco amb les adolescents i amb els adolescents, no? Que estan vivint en aquest moment tan interessant, no?
d'arribar a ser adultes i què els hi ensenyem, no? Què vol dir ser adulta? Doncs és un desastre ser adulta, un desastre. Vivim en una societat on el que... Aleshores, l'escola hauria de ser aquest espai privilegiat, de moment on assajar això per després canviar la societat. Jo no ho entenc d'una altra manera. I el feminisme és això, no és només continguts coeducatius als currículums, tornem-hi, que també, sinó com ens relacionem, com ens cuidem, què fem al passadís, què fem als patis, com ens relacionem amb les persones que netegen l'institut, com ens relacionem amb la persona que està a conselleria, com ens relacionem en general, perquè és que és el fons de la qüestió i quines ganes tenim de discutir amb rigor, sense perdre el rigor, des d'aquest sentit crític, aquest esperit crític, aquesta manera d'entendre el món aprenent, però des de tu com a persona que necessites un respecte, perquè és que és el que ens falta, jo crec, i és el que no funciona, el que hem dit abans que no funciona i que amb aquesta pandèmia s'ha evidenciat. Jo ho veig així. Molt simple, sembla, però molt complicat d'aconseguir perquè estem en una societat que això no ho permet. Em sembla que la Mercè Garcés, oi que volies intervenir? Sí, però no sabia com fer-ho, gràcies. Molt bé, Rosa, ho has explicat estupendament, totalment d'acord amb tu. Però volia també afegir una coseta al que parlàvem de l'autoimatge i de les càmeres tancades, que també ha sigut una altra odissea. Crec que en aquest confinament les criatures amb necessitats educatives especials han patit molt i ens hem trobat a totes les escoles, evidentment, criatures TEA que amb les dificultats que tenen de comunicació, quan al final ja han aconseguit connectar-se perquè han volgut escoltar els companys, el que no han fet ha sigut connectar la càmera. Molts no han connectat la càmera perquè no volien ensenyar-se amb ells mateixos. Això que ells no es deurien veure, però és igual. I després també és molt curiós veure aquella dita popular de les misèries no s'ensenyen. Doncs les misèries no s'ensenyen. I quan jo estic en una aula on tinc 3 o 4 companys que tenen una cuina com Ikea, que tenen un balcó estupendo i jo estic visquent en un soterrani on al darrere meu hi ha una finestra tapiada, jo no encendré la càmera. I llavors hi ha molts alumnes que només encenien la càmera en les converses individuals i no les encenien i s'havia de respectar, perquè entrar a casa dels altres, això també és una intrusió. No sé, crec que no hi ha cap més pregunta perquè ens hagin fet arribar. Jo continuo repetint-ho. Aprofito, doncs, per recordar-vos. Jo voldria afegir a les últimes consideracions sobre un centre coeducatiu, que és un centre de pedagogies feministes, vull dir, que ja ha anat sortint, que és l'element aquest de cura, tenir cura començant per nosaltres mateixes, vull dir, tenir cura dels altres, vull dir, l'element aquest de la cura, que això, vull dir, té una traducció després, vull dir, el treball assalariat, el treball de cura, el valor que se li dona a la societat, etc. O sigui que, clar, aquest element, vull dir, i donar-li tota la importància que mereix aquest element, això és importantíssim. Vull dir, és que per mi, vull dir, tot d'acord, vull dir, el que deia la Rosa, perfecte, però només volia posar més l'èmfasi encara en aquest sentit, en el sentit de la cura, que va des de tenir cura del planeta a tenir cura de nosaltres mateixes. I sobre el de la tecnologia, a mi m'agradaria molt recollir el que ha dit la Cecília, i això, a veure com es pot introduir, com es podria fer entendre que l'escriptura i l'oralitat és una tecnologia. Vull dir que això nosaltres, vull dir, des del món clàssic, vull dir, la tècnica, el que és la utilització d'una eina per poder fer les coses, poder conservar les coses, poder transmetre les coses, vull dir, això ja és una tecnologia, que no necessites una màquina. Vull dir que tu amb les teves mans, vull dir, fent els dibuixos de la cova d'Altamira, vull dir, és la tecnologia que s'utilitzava. Vull dir, fer també moltes vegades aquest fil que jo en dic genealògic, de com han començat les coses i a on hem arribat, però quins passos han estat anteriorment, no? I a veure si d'aquesta manera, vull dir, la cal·ligrafia també té una importància, el fer bona lletra, que jo
em vaig acomiadar de l'escola justament amb el problema de les lletres del meu alumnat, que no hi havia manera de poder desxifrar què és el que deien. No res, que m'ha agradat aquesta consideració de l'oralitat i l'escriptura com a tecnologia. I la cura, aquesta no la perdem. A veure, jo faig el tancament d'agraïment a totes les companyes, vull dir que ens han escoltat, que ens han sentit, que ens han seguit tant pel YouTube com pel Zoom. Moltíssimes gràcies i vull dir que esperem continuar a veure de quina manera ens en sortim, perquè segur que ens en sortirem, però que les coses no estan gens fàcils en aquesta etapa, però que serveix molt justament per posar en evidència totes les mancances i totes les possibilitats que tenim per millorar, sempre per millorar. Per mi, moltes gràcies i endavant.